Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé. Un besito bien suavecito, bebé. Taki, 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 rumba. I seguim aquí a la Caixa Tontella. És el moment de les seccions, perquè avui fem un menxambrat i tenim aquí a la Marta. Què tal, Marta? Molt bé, i tu, Juanito, què tal? També. Avui esteu espaioses, eh, Zoe? Bona nit. Bona nit. Avui teniu l'estudi gros per vosaltres soles. Sí. No us podeu queixar, eh? Que va, que va. Doncs, a veure, expliqueu-nos què ens porteu avui. Doncs, bueno, avui us portem doncs un debat de la igualtat de gènere, ja que la setmana passada va ser el dia de la nena, oi, Marta? Sí, el dia 11, que va ser dijous. Sí. I pues, d'aquest dia resalta doncs la igualtat de gènere i totes aquestes coses doncs que avui us parlarem una miqueta per saber-hi una miqueta més del tema. Pues bueno, Marta. Bueno, primer, abans de tot, us explicaré què és la igualtat de gèneres perquè introduïm el tema d'una forma més... Bueno, més... Encara fons en el tema, perfecte. Sí. Per introduir el tema us parlaré de què és la igualtat de gèneres. La igualtat de gènere, també coneguda com a igualtat de sexes, implica que els homes i les dones han de rebre el mateix tractament. Aquest concepte es clou en la Declaració Universal de Drets Humans de les Nacions Unides. Bàsicament, que la igualtat entre homes i dones ha de ser el mateix perquè tots som persones, encara que tinguem físics i coses diferents al cos, per dir-ho d'alguna forma, però tots som iguals. I és un tema que, bueno, doncs fa molts anys... Bueno, tampoc fa tants, fa pocs, les dones es tractaven d'una manera inferior que la dels homes, que encara que estiguem al segle XXI es continua tractant d'alguna forma. És cert, encara no s'ha avançat amb això. Eh? Exacte. O sigui, que les dones han de tenir el mateix salari que els homes, han de poder accedir a llocs de feina iguals... No te valentis, Juanito. Que els homes, no? No te no. valentis. Vinga, va, per favor. Bueno, pues ara us explicarem 5 dades que mostren que la igualtat entre homes i dones no és present en el segle XXI, com hem dit anteriorment. I, bueno, abans de tot, voldria comentar una frase, bueno, 3 paraules que diuen molt, que és ja som iguals. Però el miratge de la igualtat és aquesta idea generalitzada al nostre voltant, que diu que les dones ja estan prou bé, que ja no és com abans, que elles ara tenen poder, per no parlar de qui pensa que les feministes ens estem passant. Res més lluny de la realitat. O sigui, bàsicament, que ens estem passant les feministes no ho trobo bé perquè, o sigui, encara no es tracta les dones com es tindria que tractar. Amb igualtat. Sí. Bueno, introduïm ja les dades que hem trobat per internet. Vinga, doncs, a veure, li toca a la Zoe. Vinga. Doncs, primer de tot, que elles han sortit a treballar, però ells no han entrat a casa. Aquesta frase, doncs, és molt significativa, ja que en les darreres dècades les dones de totes les classes socials, principalment de les classes mitjanes, s'han incorporat al treball remunerat, en part perquè amb un sol salari ja no pot viure una família, en part per la emancipació femenina, en part pels canvis en el modelatge familiar. Elles també treballen, però els homes no han fet el camí invers de la mateixa mesura. Els homes dediquen 14 hores i mitja setmanals, de mitjana, a les tasques de la llar. Les dones 28 i mitja, o sigui, el doble. Hi ha diferència, eh? Molta diferència. I bueno, doncs ara anem amb la segona, amb la Marta. Vale, la segona li hem ficat el títol com treballen més però també tenen menys diners i menys salut. Què significa? Pues que, per exemple, aproximadament les dones guanyen un 25% menys que els homes encara que facin el mateix treball i les mateixes hores, que habitualment fins i tot les dones poden fer més hores i guanyar menys diners, que això els afecta a la seva salut o, per exemple, que estan embarassades. I clar, tot aquest aquests 9 mesos que elles estan embarassades no guanyen ningú salari, llavors això provoca que, pues, bàsicament... Que hi hagi desigualtat, sí, no?, econòmica. Sí, i, bueno, pues, encara... Per exemple, fiquem un exemple, ¿vale? El futbol, que parlarem més endavant també d'ell, però es veu molt més que important... Que tu coneixes, sí, el tema. Sí, però es veu molt més important el futbol masculí i després... O sigui, tu quan dius futbol ja penses directament en el futbol masculí, però per pensar en el femení és dir futbol femení, si no pensen que és el masculí. Llavors, quin sentit hi trobem? Directament, no? És el mateix, però és que no es veu igual, saps? Exacte. Bueno, ara passem a la tercera notícia. La tercera notícia. Doncs els rols i els estereotips de gènere ens marquen la vida.
Cadascuna de nosaltres sentim que les nostres preferències individuals no estan condicionades pels estereotips, que són cosa del passat i que nosaltres escollim amb llibertat. Però les dades diuen una altra cosa. Per exemple, una mirada sobre el món educatiu, a la següent litografia, ens permet veure com des de petits nens i nenes a l'escola s'orienten de forma diferent cap al coneixement. Les nenes s'orienten en major part per humanitats, ciències socials i les arts. Bueno, això seria un 61% de totes les nenes. Mentre que els nens es destaquen per al coneixement de les ciències i la tecnologia. Aquesta especialització s'aguditza amb els anys i amb l'edat d'adulta. És excepcional trobar noies a les enginyeries, de la mateixa manera que és estrany trobar nois com a mestres en una escola. Sí, la veritat és que és veritat. Sí. En el col·le jo crec que tenim més professores que professors. Molts més. O sigui, hi ha més dones. És que està ple de noies. És brutal la diferència, perquè o sigui, depèn de quins treballs, poden haver-hi molts més nois que noies i a l'inversa. No ho entenc. I a més, que els professors que tenim de homes a l'escola són de ciències i de socials. No sé si t'has donat compte. És veritat. O sigui, per exemple, art... Jo crec que mai he tingut un professor. Jo tampoc. O sigui, aquest any també tenim una professora. Tots els anys hem tingut una professora. No m'havia donat compte ara que sí, ho parlem. Sí, jo també he caigut, sí. Bueno, doncs parlem de la quarta notícia perquè encara tenim temes per parlar. Tenim temps. Allò que compta té segell masculí. O sigui, això és el títol que li hem ficat a la quarta notícia que us vaig explicar. Podem veure com la majoria d'activitats, com per exemple el futbol, com hem parlat anteriorment, només és d'interès si ho fan els homes. També hi ha, per exemple, el futbol femení, però quasi ningú el va mirar comparat amb el futbol masculí. Per què? Si tots dos són el mateix, no entenc quina és la diferència entre el futbol masculí i el futbol femení. El que passa és que els estereotips que li hem posat han estat que el futbol masculí, no sé per què, és el més important o el que més es mira. Això és veritat, perquè sí. La gent normalment va a veure el partit d'homes sí. I no de dones. O sigui, és que jo he anat a veure partits de dones del Barça, perquè jo soc del Barça femení, o sigui, m'agrada, no que jugui en ell, i o sigui, eren gratis les entrades, gratis. Clar. Llavors, això provoca també que elles guanyin molt menys que els nois, i apenas es puguin guanyar la vida quan han de també fer les mateixes hores que ells entrenant, o sigui, no els hi dona temps per treballar d'una altra cosa. I, bueno, no ho trobo just. No, la veritat és que no ho és just. O sigui, estem al segle XXI, que diem que tot és igual, però podem veure... Lluitem per la igualtat, sí. Però en veritat no l'aconseguim encara. Sí. Estem al segle XXI i encara no tenim la igualtat total. Sí, és que hi haurien molts més exemples, com moltes cançons... Bueno, que ara introduirem el tema de les cançons, podrem observar com la majoria de cançons actuals... Són fetes per homes i per homes. Sí, en plan, i per dones que igualment... Afavoreixen els homes sí. Més que les dones. Com si les dones siguéssim inferiors a ells. Exacte. Bueno, això ho veurem més endavant. Sí, perquè anem si no estem aquí l'espoiler. Sí, sí. Bueno, doncs ara anem a la quinta notícia, o sigui, a la quinta d'això, i que és la política és el reflex de la societat. De la mateixa manera que a les institucions socials, la política ha estat un territori poc amic de les dones. Per exemple, qui ha vist un president, una presidenta? Sí, és que no hi ha hagut. No. És que no hi ha hagut presidentes. Posa això és indignant. Estats Units van fer unes eleccions i qui va guanyar? Donald Trump. Sí. I abans que hem parlat de l'Obama, que van... Sí, és veritat, sí. Ells que són tan racistes i tot això, doncs bé que van agafar a una persona negra que a una dona. O sigui, no estem dient que els negres siguin inferiors ni res, però ells, Estats Units especialment, és un país que és racista, però sí. Abans de tot això prefereixen això que a la dona. Sí. O sigui, veuen a la dona com molt més inferior que... És que qualsevol, no sé... Qualsevol altra cosa, sí. És indignant, en veritat. Sí, o sigui, per exemple, el tema polític del rei, s'ha jutjat molt el tema de que només tingui filles i ara perquè hem aconseguit d'alguna forma que la seva filla pugui ser reina clar, en un futur. Ara quan la reina, o sigui, quan la princesa sigui però reina... Però molta gent no vol que sigui una noia reina pel simple fet de ser noia, pel simple fet de ser diferent físicament. Ja, yeah. Però és que això és flipant, en veritat. Sí, o sigui, no ho entenc. No, o sigui, no, la veritat és una mica fort. Molt. Poden haver-hi nois
més intel·ligents que una noia, per exemple, però també podran haver-hi moltes noies molt més intel·ligents que molts nois. I llavors no... Home, la professora de ciència ens ha dit avui us ficaré un vídeo on explica científicament que les dones sou més importants... O sigui, sou més... Perdut. Bueno, tu vols dir que són més... Que poden ser iguals. O sigui, que són més intel·ligents que els homes. O sigui, ho ficava en un d'això. I bueno, tots ens hem quedat en plan... Però és bueno, molt generalitzat. Crec... Exacte, sí, també sí, poden haver-hi... O sigui, homes també, home, clar. O sigui... Però no podem dir que els homes són sempre el que més, perquè no, per exemple, quan jo... Hi ha hagut dones molt importants a la història. Sí. Puf, ja vam parlar del programa anterior. I moltes que segurament no conesquem, però el simple fet de ser dones que no s'han il·lustrat en els llibres, per dir-ho d'alguna forma. I dones que, per exemple, hi ha un cas d'una escriptora que escrivia amb un nom d'home perquè no li publicaven els llibres si era una dona. Què dius? Sí, si busqueu per internet, sí. Víctor Català, va ser un escriptor molt conegut, català, però en realitat no era un home, era una dona. Que escrivia llibres. Que fort, tio. Sí. Perquè si no, no li publicaven els llibres. Oh, no. I escrivia molt bé. De fet, va guanyar diversos premis. I al principi no anava a recollir-los. Però, claro. Però molt brutal, no? O sigui, tenir que canviar el teu nom per un que no sigui... O sigui, per la discriminació del teu cos, o sigui, el teu sexe, és brutal, trist, és molt trist. I el pitjor és que ara es continua, o sigui, no es fa això, però... Tipo que es continua pensant aquestes coses i fins i tot les dones mateixes, com ara ho parlarem, es discriminen a elles mateixes. Sí. O sigui, bueno, ara parlem de les cançons. No es discriminen, o sigui, es discriminen sense saber-ho, saps? Sí. Sense adonar-se compte. No, però hi ha que es donen compte, igualment ho fan pel simple fet que aquesta és la moda. Està de moda. Últimament, si està de moda, ja està. O sigui, bàsicament, t'està dient que ets un gos, per dir-ho d'alguna forma, però tu també ho dius perquè és la moda. O sigui, si bàsicament... Si la moda sigués portar un cagarro al cap, també ho faries. Exacte, sí. Bueno, doncs ara mateix us portarem, o sigui, us ficarem algunes cançons que tenen frases machistes i altres que tenen frases feministes. Primer parlarem de les machistes. Exacte, primer parlarem d'algunes cançons que nosaltres coneixem i que hem cantat segur, és que aposto el que vulgueu, que les hem cantat alguna vegada i són machistes. I encara que fos inconscientment no ens donàvem compte, però... Exacte, home, clar. Bueno, primer de tot, Animals, de Maroon 5. Sí. Seguríssim que aquesta no ens l'esperàvem. És un bon tema, però no obstant, hem de tatxar-la de sexista, ja que diu caçar a la dona i menjar-se-la com un animal. Bueno, ara parlem d'una altra cançó, que també és més coneguda, possiblement, i aquesta és més fàcil d'identificar com a sexista, que és de Maluma, que Maluma ha sigut criticat per moltes cançons. Molt criticat. Molt aquesta criticat, cançó sí. Ha sigut molt... molt sí, molt es criticat. Diu 4 Babies. Siempre me dan lo que quiero, chinguen cuando yo le digo. Ninguna me pone, pero yo soy casado. Déu-n'hi-do, se les trae. Aquesta és que no només té una frase que sigui machista, o sigui, tota la cançó és machista, tio. O sigui, està dient que es tira a quatre dones i que... I fan el que vol. Sí. Exacte, que elles fan el que vol a ell, saps? És en plan, té a totes les dones que vol i no sé què. I fa el que vol. Exacte, és que jo flipo. Aquesta cançó ja és més fàcil d'entendre perquè la traien en anglès i potser la gent que no sàpiga tant no l'entenia, però aquesta... O sigui, si tu cantes aquesta cançó i a sobre ets dona, t'estàs... Discriminant sí, estàs a tu dient mateixa. Que si tu estàs amb algú, pots fer el que vulgui amb tu i, pues, com que no. Una mica més d'amor propi. Una mica trist. Sí. Bueno, la tercera cançó? Bueno, ara anem amb unes cançons una mica més fortes, en plan, que el que diuen és una mica més fort. Sí, de sa lletra. Primer de tot tenim Anaconda, de Nicki Minaj i Drake. Money, he was getting some coins. Was the shootouts with the Lord, but he lived in a palace. Bought me Alexander
Bueno, el que diu aquesta cançó és "Mi anaconda no quiere nada, a menos que tengas un buen culo". Amb aquesta frase ho diu tot. El cos d'una dona ha de ser d'una manera en especial per agradar-li a l'home. Si no tens el cos que vols... No et vol. O sigui, és denigrant, el cos que vols, doncs no et vol. Sí. O sigui, et deixes... Vaja, a l'alçada del terra. Sí, sí, però, o sigui, és que a sobre... I és que a sobre la canta ella. Sí. És molt fort, eh? I però és que això m'ha recordat... És el que deia la Marta. Per la moda... Sí. Fan tot. Però és que la imatge, o sigui, la imatge és important, vale? Per exemple, per entrar a un videoclip, la imatge dels dos sexes és important. Però és que ara, actualment, la més important dels dos és el de la dona. Ha de ser jove, d'alguna forma, i guapa físicament. Exacte. Perquè si no, no pot. Guapa i que ho ensenyi quasi tot. Sí. Perquè si no, sí. No ven. Que vagi ballant, no ven. Perquè aquest videoclip és ballant twerk tot el videoclip, Sí. O sigui, si no ensenyes, bàsicament, no guanyes no likes. No interessa, no ven. Exacte. Sí, doncs pues no. Bueno, l'última cançó. I l'última cançó, que és la més forta... El títol i tot. Sí, que es diu "Contra la paret" de Jiggy Drama. Yo soy el Babilán que te requisa contra la pared del pastor de la misa y te alabaré que va... Doncs aquesta cançó diu: "No vas a escaparte, no vas pa ninguna parte, no vas a rebelarte conmigo o te doy un castigo. Esta noche terminas con un trauma". I bueno, més frases, més traumants. Que Déu-n'hi-do. Que, bueno, sí, que no són aptes, tot. Vale? Perquè aquesta música també l'escolten menors. Bueno, menors són nen, tots, però... Sí, més petits. Més petits, que tampoc és un vocabulari adequat per ells. O sigui, després això el que escolten ho repeteixen. I no està bé. No està bé, la veritat que no. No. El reggaeton és machista? Sí, el 98% del reggaeton és machista. Vale, pues ara passarem a unes cançons feministes, que en aquest cas hem triat tres. I bueno, la primera seria "Doubtant" d'Anita. En su cuerpo puedo ver la definición. Se ve que lo trabaja, eres motivación. Le pedí que me ayude con una visión. Que me llene entera de satisfacción. A mí me gusta cuando baja downtown. Le pido que això ja és una altra cosa. Vale, la següent és "Celoso" de Lele Pons. Tiempo pa tu drama. A mí no me llame a las 5 de la mañana. Porque de seguro ando de rumba con mi hermana. Tú quieres llamarme solo cuando tienes ganas. Vale, i l'última, "Muy mala" de Becky G. Muy mala de Becky G, Marta. Doncs què us sembla si amb aquesta cançó ens acomiadem? Sí. Doncs sí. Sí. Pues fins la setmana que ve, ens veiem a la mateixa hora. Vinga. La pròxima setmana. Apa, gràcies, noies. Adéu. ¿Quién iba a pensar que con la misma lengua estarías tocando timbre en otra puerta? ¿Quién iba a pensar que con tu billetera estarías comprando pan en otra tienda? No es mi asunto lo que tú hagas por la calle, a mí me gusta más. Si tú no me quieres, si tú no me amas, dejemos las cosas claras. Yo tampoco busco amor contigo, contigo. Si tú no me quieres, si tú no me amas, dejemos la vaina clara. Yo tampoco busco amor contigo, contigo. Mi mala, sé que no eres sola pa' mí, pa' mí, pa' mí. Y yo no soy solo pa' ti, pa' ti, pa' ti. Pero no tenemos ahí, ahí, ahí. Ahí, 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 ahí. Hay unos días que ando loca por ti. Te veo y quiero todo lo que traes ahí. Y luego ya no quiero nada así. Yo soy así, así. Thank you.